no és moment de caure en provocacions, sinó de treballar. No? Nosaltres necessitem una política centrada en la realitat. Catalunya no necessita, ara mai, però ara menys, més que mai, no? O menys que mai, extremismes, sinó camins amb els que siguem capaços d'arribar a punts d'acord i de trobada. I això és essencialment el projecte del PSC, el PSC i el seu projecte, el punt on la gent es pot trobar i acordar, no el punt de confrontació en el que alguns se senten còmodes. No? Nosaltres hem estat sempre, estem on sempre hem estat, i això no ho pot dir tothom. No? Hi ha qui un dia, com sabeu, s'aixeca independentista, o un altre nacionalista, o un altre, i el dia següent segur a una taula per pactar amb el PP. És el que jo crec que reflexa molt les posicions dels nostres principals adversaris. No? I és aquí on no ens trobaran, el PSC. Nosaltres no som independentistes, no hem estat mai, diem amb claretat, amb la mateixa claretat que també hem dit que mai pactarem amb qui té l'Estatut de Catalunya recorregut davant el Tribunal Constitucional. I a nosaltres, i a mi, no ens cal anar al notari perquè la gent ens cregui. El PSC és un partit profundament catalanista que defensarà l'Estatut amb fermesa i convicció i que el desplegarà. De fet, ho hem estat fent, no? Per millorar el país en tota la seva potencialitat, des del convenciment de la seva constitucionalitat i com a eina d'encaix del nostre país en una Espanya que o accepta la seva pluralitat o deixarà créixer les posicions més allunyades de l'acord i de la convivència. I en aquest mateix sentit, la convivència i l'acord no es crea tirant d'una banda i l'altra tot allò que aprofundeixi la desafecció de Catalunya respecte a Espanya o d'Espanya respecte de Catalunya. A aquest respecte sabeu que alguns potser se senten molt satisfets de l'increment del sentiment de desafecció. No? Jo no. I crec que la majoria dels catalans tampoc.